la pròxima temporada. Això ha parlat avui el president Franjavert, Joaquim Buitrago, lluitaran per a consolidar-se en primera amb un pressupost un poc més alt que l'any passat, però que continuarà entre els més baixos de la categoria. Joaquim Buitrago, el president de l'Elx, ha concedit una entrevista a Punt. Fa quasi 2 anys va accedir a la presidència i ha viscut l'ascens i la permanència en primera. Ara la intenció es consolidarse en la máxima categoría. Si en algún año pues tenemos la fortuna de hacer algo más, pues mejor, que llegamos a finales de Copa, a semifinales de Copa, pues bienvenido sea, ¿no? Pero bueno, el proyecto pasa por consolidar el equipo en primera. El pressupost serà un poc superior al de l'any passat, però el club continuarà estant entre els últims llocs de primera. Un poquito más, pero no grandes cantidades, no es significativo. De todas maneras, tampoco que 1, 2 o 3 millones más de presupuesto para plantilla tampoco te garantiza de que porque tengas más dinero vayas a confeccionar una mejor plantilla. Buitrago assegura que el propietari, Cristian Bragarnik, té un projecte ambiciós. Los pies sobre el suelo y bueno, pues en función de los recursos con lo que cuenta, pues lógicamente sí que quiere hacer, bueno, ir mejorando lo que son todos los aspectos. Y el proyecto sí que es ambicioso. El president ha confirmat que a l'agost se celebrarà el trofeu Festa d'Elx i que s'encetarà la campanya d'abonaments quan la Lliga els comunique l'aforament de què disposen.